La idea va sortir quan la professora a la classe va dir que havíem de vindre a la ràdio a explicar un conte, però que l'havíem de fer nosaltres. I es planteja, era bàsicament plantejar doncs, el coneixement d'altres contes, d'autors de la literatura catalana, inclús autors més propers a Granollers, i a partir d'aquí, a partir de treballs en grup i d'una miqueta d'algunes dinàmiques, doncs ells anaven fent, anaven creant aquesta idea. Sobretot tenint molt present que el que s'havia de fer amb un conte en aquest cas era tenir un plantejament molt clar, no? Una introducció al conte, un desenvolupament del que passava i aquest desenllaç. Va ser en grup, però en Hildo, que avui no pot estar amb nosaltres, va ser el que va fer el primer esborrany del conte i a partir d'aquí hem anat desenvolupant la trama. Bé, doncs la idea del conte va ser, en principi, de totes tres. El títol el van triar totes tres. I després, amb aquest títol, de Diumenge de Ram, doncs la idea era aquest conte havia de ser de nens que juguen, que surten i que alguna història relacionada amb nens. Van ser quatre sessions, entre quatre i sis sessions. Jo vaig plantejar-ne les dues primeres i llavors es tractava d'alguna manera d'anar contextualitzant el món dels contes perquè ells poguessin, parteixen ja de moltes experiències pròpies, personals, de molts anys de vitals, no? I llavors de moltes lectures i per tant era aprofitar una miqueta això i a partir d'aquí que ells poguessin construir un conte. Llavors jo em vaig recordar que a la classe ens van vendre un llibre que parlava de la guerra aquí a Granollers. I a partir de llavors vaig començar a madurar i una companya de la classe va dir home, podríem fer a través de la guerra d'aquí a Granollers. I com que també s'havien de... es va dir que fiquessin llocs de Granollers emblemàtics, la Porxada, el parc, doncs em va semblar bé posar aquests llocs al compte. Però, esclar, no, aquests llocs actuals no m'agradaven. I el va situar al 1953, amb el parc, l'estació antiga que hi havia, i el van posar en aquesta època. Van a fer un vol per al parc de l'estació, mentre els pares els guarden les palmes perquè no es facin malbé. Els quatre nens corren entre els arbres per arribar als punxadors. Van amunt i avall, de tan lliures com se senten. Fa molt de temps, a la plaça del Blat, coneguda com la plaça de la Porxada, hi havia una florista, la Rosa, que tenia els ulls ben blaus. Tenia la parada al costat de la pedra de l'Encant, d'esquena a la llotja de grans, porxo amb 15 columnes toscanes de pedra. I d'aquesta manera van mantenir sempre ben present el record d'en Joan, el seu estimat. Doncs la professora va dir que a dos quarts de cinc estiguéssim a la classe, que faríem un assaig de com aniria el conte i que llavors vindrien cap aquí a la ràdio i que faríem per grups, o sigui, cada grup faria el conte que hagués escollit. Doncs avui hem vingut a classe doncs, com un dia normal. El que passa que venien amb aquella cosa de que avui havien de venir a la ràdio, havien de explicar el conte i, esclar, venien una miqueta més nerviosa, almenys jo. A la classe l'hem estat explicant, ha sortit bastant bé, i bé, ens ho hem passat molt bé. Després hem vingut aquí a la ràdio a gravar-lo i bé, dintre de tot, doncs em sembla que ens ha sortit bastant bé. Quan hi arriben, els busquen amb la desesperació els ulls, fins que davant l'andana veuen els quatre nens amb el seu nou amic, esturats davant la gran màquina de ferro. Que venen de... són una família que arriben a Granollers, i els nens no han vist mai el tren els fa il·lusió veure el tren per primera vegada. I al mateix temps doncs, s'ajunten amb tota la família per celebrar la benedicció de la Palma. I aquesta és la història. Després, clar, passen coses i ja està. Aquesta és bàsicament la història.
És una història romàntica que barreja la ficció i la fantasia, aquí a Granollers mateix, al costat de la Pedra de l'Encant. Cada dijous de mercat, l'Arnau, un home alt com un Sant Pau i pèl roig com una panotxa, va anar a la plaça a fer les compres de la setmana, tal com li havia encarregat la seva mare. Diguem que és una noia que té una parada de flors aquí a Granollers i al costat de la Pedra, i un dia doncs, es topa amb un noi que és una mica peculiar. I diguéssim que aquesta es produeix una situació incòmoda entre tots dos i serveix de detonant de cara a un futur doncs, es passi alguna cosa. Doncs com que jo havia fet el servei, em vaig recordar de molts punts del conte del servei, com per exemple els enginyers que miraven els ponts, els infermers que feien de metge, i així es va anar sortint el conte i en mica en mica entre tots el vam polir. Jo també, Mercè. Quan i on t'aniràs? M'envien a Saragossa. Com que en Joan era enginyer, el necessitaven al front per valorar la resistència dels ponts per on havien de passar les tropes motoritzades. Així hem vingut a la ràdio, ho hem fet, ha sigut molt xulo, no ho havia fet mai, i ha sigut una experiència molt maca. Tot, doncs, em sembla que ens ha sortit bastant bé. Jo crec que l'hem fet bastant bé i ens ho hem passat molt bé, això sobretot. Però la veritat és que estic molt satisfeta, ells també, i jo crec que el resultat està molt positiu.